Ja està així de nou Nerea Sanfe, perquè anem a parlar de millennials, i ella no s'ho podia perdre, a més és que és la més autoritzada per parlar-ne. Perquè els millennials són els que han nascut entre el 1985 i el 1999, i ella va néixer en el 92, o sigui, en ple millennialisme. L'any que vaig ser jo reina de les festes d'Onda. Ai, mira tu, Carme, doncs jo estava ahí. El 92 també van passar altres coses, no? Les Olimpiades. L'Expo. Un bon any. I alguna cosa més. El 500 aniversari de l'escobriment d'Amèrica, evidentment, 1492-1992. I alguna cosa més. Bé, però avui parlem dels millennials, perquè mira tot el que ens ha dut. Jo parlo de tot, Carolina. Tot el que ens ha dut, que ells no sabran ni el que és. No, jo crec que sí. Però que jo he de dir-vos una cosa també interessant. Digo, millennials. Mira, una Macron que està recent diu que ens defineixen els millennials com fadrins majoritàriament emparellats i sense fills o filles, més preocupats per la violència de gènere, la desigualtat social o el canvi climàtic que per la política i l'economia. Això també és de veritat. Això és veritat i té coses molt bones. Clar, no saber llegir un llistit telefònic. Clar, no conèixer un llistit no passa res tampoc, perquè és que ara això t'ho diu tot. Això t'ho diu tot. No, la veritat. No, sí, jo no tenia més cosetes perquè jo cintes de casset he de dir que utilitzava. El que passa és que... En el boli, mira, per a rebobinar. No ho feia. No arribava a buscar informació en una enciclopèdia en casa. Sí, perquè a l'escola. Sí, sí. Ens feien buscar paraules. En la de abuelo, en la espasa, calpe. Jo encara la tinc en casa. De 12 tomos, jo encara la tinc en casa. Mare meva. I els treballs del col·le els feien buscant en l'enciclopèdia. Els millennials estan més preparats que la nostra generació. Vull dir, tenen més informació al seu abast. No han d'anar a buscar a una enciclopèdia i per la mandra d'anar a buscar on ho buscàvem i ara en un clic tenen un munt d'informació. Jo crec que tenen la informació més a l'abast, però això no sé si vol dir que sàpiguen igual discriminar-la millor. Perquè és veritat que tu abans l'espasa calpe era infal·lible. Vull dir, si estava en l'enciclopèdia Ixa, estava ben ficat, o l'enciclopèdia britànica tenia un prestigi i un rigor, però tu busques coses en Google, o que comentàvem abans, t'arriben whatsapps per ahir, que són fake news, o directament coses que no són certes. I ara hi ha sobreinformació. N'hi ha més intoxicació, i crec que has de ser un poc més, quasi més... Més gourmet a l'hora d'empassar-te una cosa o no, o saber on buscar. Ara va directament a la Wikipedia, que un pot manipular. És on educaria jo, saber buscar i ser crític, fer una recerca crítica de les coses. Això ho fan en les escoles, o intenten orientar els xavals, o espero que ho facin, perquè és veritat que hi ha que tindre un poc de criteri. Què més? És que estic flipant, estic com si fos un bebé. No, que tot això, Carolina, tot això ho he dut, perquè la nostra companya Berta Baides ha eixit al carrer. Ha eixit al carrer, en una cinta de vídeo, en una de casset, en un mapa, en un llistí telefònic. I ha anat a veure si trobava millennials que ho coneixien o no. O no. Anem a veure Berta Baides, que ha trobat per ahir. He recollit un grapat de relíquies per a veure si la joventut d'avui en dia coneix el que és un casset, una cinta de vídeo o si sap utilitzar un llibre de pàgines grogues. Hem vingut a la facultat per a posar-vos a prova. Conta més per aquest i per a què serveix. És un ovellatge, no? Com se trau? No sé com se trau. Les cançons que havien així? Il·limitades, no sé. No ho sé. Ahir t'apuntaves les cançons. Claro. Com voli. Volíem rebobinar o tirar pa cavant o pa carrere, com era? Pues amb... amb un botó, no sé. Sí, mira. En el dit. La cinta, cogías un bolígrafo, un lápiz, que entonces eran lápices, y lo rebobinabas. Y cuando se salía del todo, la tirabas. Otra nueva. ¿Quins grups de música heu escoltat en això? El canto de loco es que era igual. ¿Canto de loco en casset? Què va? Camela, Los Chunguitos i Manolo Escobar. Això què? Ja sabreu. Les cintes este. Clar, un... Com se diu? DVD. O sea, se pone en la tele. Té una cara Marco i per la traje Heidi. Què per una cara Marco i per la traje Heidi? Si solo les n'hi hava una cara. Pues yo tenía, entonces tenía dos en el mismo. ¿Y lo puedo abrir? Sí, estira, estira. Les ungles de Rosalía que me dueu 20 dies, no és pràctic. Això què és? Esto es las páginas amarillas. Madre mía, mía. Pues no han pasado años. Búscame la floristería María, Borea.
No, da igual. Es que es súper largo esto, ¿eh? Pues así te postía, yo que sé, unos minutitos. Y en Google, pues en 4 segundos lo tienes. Una guía, ¿no? De las carreteras. Rizabas en el mapa, ¿vale? Cogías, te apuntabas, ¿dónde tengo que ir a tal sitio? ¿Qué carretera es? La nacional, tal. Pues esta, cogías esa y ya está, ya circular. ¿A Badajoz? ¿Cómo anirías tú? ¿En quiénes carreteras? Pero primero no sé dónde está Badajoz. O sea. A ver, habría que coger esta, ¿no? La nacional. Si que ahora plegar esto, venga, entre totes, a ver si podeu. Epa. Cuidado, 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 cuidado. ¿Qué es que? Sí. Nacho, ¿qué pasa? No, no, no. No, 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 no. Ai. Bueno, molt bé, molt bé. Una pregunta, Nerea, què sabeu fer els millennials que nosaltres, és d'una generació Mira, anterior, favor, no sabem fer, la càmera, per exemple. Per exemple, els millennials sabem fer això, Carolina. El què? Estàs posant de trasullar. Claro, tu saps això? També, clar. No, però fora bromes, per exemple, a que ta mare mai t'ha dit «Dile a la teva amiga que aquestes no són hores de telefonar», perquè ja no n'hi ha telèfons fixes a les cases, pràcticament. Jo he de dir que... Abans en el WhatsApp, ara en el WhatsApp... No, jo és que ja soc de WhatsApp tardia, vull dir, jo ja vaig tindre mòbil amb internet tard, però sí que és de veres que ara els xiquets, xiquetes, millennials, jovenets... No sona mai un telèfon a casa... Tu sabries tirar una... escriure una carta i enviar-la? Què hauries de fer? Quin és el procés? Sí. Quin seria el procés? És que és una millennial... Escriure... Sí, a la carta. Bueno, agarrar un full de paper, escriure la carta... A mà, eh? A mà! Saps escriure a mà? I tant! Què més? I després què? A mà, la plegue, la posa en un sobre, em vaig a Correus, li posen un segell i... No, i la direcció... Ai, la direcció! I el remite, on se posa el remite? Davant, aquí va... Bueno, ahí el lo gran, per a Carolina Ferre, ti-ti-ti-ti, i ahí Nerea Sant Félix. No, per a no cal posar, que no és i un assumpte, subject, no cal posar, digues el nom i l'adreça, no cal fer a tema. Tia Pili, tu trobes que els joves d'ara... què? Com els veus? Com els veus? Que tenen coses, massa coses, menys coses... Jo crec que sí, no li donen importància a les coses, perquè tenen tants... Ara mateix sí que xicotets, xicotets, xicotets. Tenen tantíssima cosa que no tenen il·lusió per res. Ve el dia dels Reis i que els regales, perquè... Fiquem-ne aquelles que poquets, 4 per part de sa mare i 4 per part de son pare, ve el dia del Reis i són 8 regals. I ve un cumpleany, el meu sant, i com ho és això, mama, jo vull que això, i ho compren, no donen importància. Jo mateixa, a mi abans dels 8 anys seguits, deixant-me la mateixa nina. La mateixa nina. Venia el Rei per la nit i se l'enduia. I l'any que ve jo no jugava la nina, per suport, perquè jo no la tenia. Me durava 8 anys la nina. Mira, tia Pili, això m'ha arribat amb la nina. Però avui és massa el que tenen. Se la portava a la nina i te la tornava a portar un any després. Sí, sí, sí. En 8 anys seguits me la van dur. Però jugava tot l'any en ella, el dia anterior de Reis se la portava. Jugava 2 o 3 dies i desapareixia. Me la llevava els senyors Reis de matí i quan jo me n'anava a dormir ja nit, el senyor Rei venia i se la tornava a portar. Ai, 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 pensava que la deixava tot l'any i li tornava a jugar. No, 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 La mateixa, eh? Escolteu, la tia Pili... Jo em pensava que el meu era trist. A mi els Reis em van tirar la bici del meu germà. O sigui, així no em puc polideta i neteta, però jo ja l'havia de prou. Però, vaja, va ser... I jo em pensava que això ja era tristor, però... Però la nina... Mira, per favor, estos Nadals, una olla express i una nina de porcelana, la més bonica que la tia Pili. La nina de porcelana era moníssima. Tia Pili, has obert un meló, perquè el millennialisme comença des del bressol. Mireu este xiquet que li passa amb una revista. Fan el ditet ahir, a veure si... Fan el ditet com si fos una tablet, un telèfon mòbil... Jo això ho he vist, sí. O ampliar. A tu t'agrada molt ampliar el telèfon mòbil. I no saben obrir una revista, Esther. No, és que és impressionant, perquè és que els xiquets, a més, memoritzen, perquè, per exemple, la xiqueta del meu cosí fa... Busca un vídeo en YouTube i sap que té que passar 4 o 5 vídeos per saber el vídeo que vol veure. I fa pim, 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 p
Sí, sí, sí. I per cert, jo volia dir, a propòsit de les cintes, que hi ha una cosa que desapareixerà, que em farà molta pena, que són els videoclubs. Els videoclubs. Encara en queden, algun en queda en algun barri, pocs. Jo recordo els divendres que me n'anava a casa de ma abuela, la meva germana, a dinar, i dinar amb espaguetis, en tomata solíssima, els donava 20 durets per anar al videoclub i pillar una pel·liculeta de dibujitos. Això era el més. I ara ja desapareixerà. Això era molt guai, no? Saps què? Hi ha una xiqueta que conec, que té 2 anys i mig, alrededor del llit mig, li van regalar l'altre dia als abuelos una tablet. Ala, és que és massa pront. 2 anys i mig. Massa pront. Mireu, per veure dibujos o veure el que siga, però una xica. Tu què veus en la tablet? Tu estàs... Vaja, veus plataformes com Netflix i tot això? No, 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 sèries i això no. No, no, d'això no miro res. Què veus? No miro res. Què busques? Ja ho veus a internet. Candy Crush. Això és el meu bo que Candy Crush. Com el vídeo. El Candy Crush, i em dic a jugar, i de moment me fiquen al Facebook, entre a veure quines coses m'han comunicat, i totes aquelles riutes. Sí, només en el Facebook ja tens ahir per a passar el rato. I tinc jocs que tots els dies jugo, que me donen punts, i jugo al dominó. Al solitari també o no? Al solitari, no. Que mireu, estos xiquets no saben que és una revista, no saben obrir una revista, però he trobat uns xiquets que ja no són tan xiquets, que no saben què fer davant un telèfon vintage. Ah, el de rodeta. Uno, estoy haciendo lo mismo. Cero. No lo entiendo. Cinco. Porque el número no se mueve. El número no se mueve. Y si apretas así, estará ya tranquilo. Ya lo llevo antes, pero no. No está. Pero que se tiene que mover el número. Porque si no, ¿con cuál se pica? A ver, espérate. Sí, ¿no? Cero. Vale, la acabo de entender. Cinco. Diez y. Seis. ¡Ah! Tampoco era así. Se está comunicando otra vez. ¿Para tornar a remarcar? Se están fent un... Que bueno. Era complicat. Era bonic, perquè tot ens recorda, però era lent. Si tenies pressa, era desesperant. En casa me'n recordo un dia que es va extraure jo. M'han recordat a la vora aquestes imatges. M'han recordat que un dia va extraure una màquina d'escriure. Que els meus fills no n'havien vist mai cap, però la vas començar i apretaven i diuen «Papà, és com una impressora!» Tres de Guingió, tres de Guingió. Tres màquines? Dos normals i una que era elèctrica. I mira perquè la busqueu les tres màquines d'escriure. Perquè ara són vintage. Wallapop. Wallapop, tia Pili. Penja-li-ho, això, que ho venga. Això estaria bé, el Wallapop. Dos igualetes que es van regalar als meus fills quan van vendre la comunió. I diu, però al més menut ja li van regalar l'elèctrica. Perquè a tu això sembla antiquíssim. Tu no el posaries ahir a escriure, ara, tenint la tablet, el mòbil... Però el soroll de la màquina d'escriure molava tant. Jo he de dir una cosa, que quan va passar del telèfon este... Quan va passar del telèfon de la rodeta... Jo dic un de mecanògrafa, eh? Ai! Quantes pulsacions feies? Que feia 320. Toma! A veure, a veure, una demostració fent així. L'única que va traduir és l'alient de primer. Poseu-li un so, a veure si... Trin, trin, trin. I el segon va donar un notable, però també explicaré per què. Perquè una companyera meva, que sabia molt poquet, pobreta, li va tocar una màquina d'escriure que la tecla aquesta, que tocava la Z i la A, estava trencat. I aquí es va dedicar a plorar. Lo poquet que ho sé, lo poquet que ho sé. I vaig anar jo, tonta de mi, li dic, xas, xas, canviamela. Jo li donava la meva, que era una Olivetti nova, i jo m'he quedat la trencat. I quan vam sortir de l'examen, jo anava en una monja de la Consolació, que em vaig aprendre. I quan vam sortir aquella xica tota contenta, li diu, ai, madre, ¿sabe qué ha pasado? Suerte a Pili, suerte a Pili que me ha hecho esto. Me va pegar una bofeta a la monja, que no me'n recorde. Per què? I me va dir que en un examen, encara que sigui el teu fill o ton pare, no se pot canviar la cosa, perquè ben bé, tenint jo, sabent molt més que ella, haguera pogut ella aprovar i jo suspendre. I tinc un primer... Però això és companyerisme, això és companyerisme. Però mira, mira, i tinc un notable, el segon, perquè vaig deixar la màquina. Però jo com que t'hi parla, però contenta, clar que sí, vas ajudar la teva companya. Mireu, per acabar de tocar tots els pas millennials, he trobat un xic que té davant un artefacte que no sap tampoc molt bé com va. Un espremedor. Un espremedor? Un suquito? Un suquito! Mireu, ¿qué andas haciendo, güey? Ah, bueno, no, güey. Te dije que exprimieran limones en el exprimidor, pero ¿por qué le estás haciendo así? Pues para que no se le caiga la limilla al agua, güey. No mames, güey. El limón se pone en el exprimidor, güey, y ya, lo cierras, pendejo. No digas mamadas, Sebas. Un chato mamón, güey. Está bien pendejo, Sebas. ¿Qué le pasa al que no te trellan?